Hola, què tal? Benvinguts una altra vegada amb aquesta cerca que estem fent tan interessant al llibre d'Apocalipsis. Soc el Jordi Abad, us parlo amb molt de gust i estic content que m'acompanyeu. El dia passat vam estar estudiant que l'Apocalipsis ens revela el secret de la mort. I us vaig deixar un qüestionari. Anem a repassar-lo i veure les respostes correctes. La primera, Jesús té el domini sobre la mort. És així? O la mort és quelcom que no té solució i que no podem evitar? La primera pregunta ens deia que Jesús té les claus de la mort i el seu domini. Així que és veritat, Jesús té el domini sobre la mort. Si desobeïm els manaments divins, seguirem vivint. Hi ha molta gent al món que desobeeix els manaments divins i segueix vivint. Què ens diu la Bíblia? Ens diu que el que desobeeix aquests manaments, el que comet un pecat, com a conseqüència, morirà. Tercera afirmació. Els morts no saben res ni poden fer res. Què ens diu la Bíblia? Ens diu que els morts poden intervindre a les nostres vides? No. Ens diuen que mai tindran part en res del que esdevingui en aquest món, perquè estan morts. Quarta afirmació. Jesús és el primer retornat d'entre els morts. A la pregunta 10 fèiem aquesta pregunta. Ell era el primer retornat de la mort en importància. No perquè fos el número 1, sinó el primer important. Així que és veritat. Els morts en Crist quedaran a la terra quan Jesús torni. És així? És aquesta l'esperança que podem tindre? Què ens deia l'apòstol Pau? Que els morts en Crist ressuscitarien primer i anirien amb ell cap al cel. Així que això no és veritat. Els fidels a Déu rebran la vida eterna a la segona vinguda de Jesús. A la pregunta 14 ens deia quan donarà Jesús la vida eterna als fidels? El dia de la seva segona vinguda. Molt bé, doncs aquestes són les respostes. Espero que coincideixin amb les vostres. Avui descobrirem que Déu va ordenar construir un santuari al desert perquè els creients de l'Antic Testament tinguessin una lliçó objectiva de les veritats espirituals i eternes. Els diversos sacrificis dels quals el poble participava i aquell qui ho presenciava eren dramàtics audiovisuals destinats a mostrar patèticament la gravetat del pecat, com també el preu del rescat que seria pagat per Nostre Senyor, la immensitat de la seva gràcia, els diversos aspectes del judici diví i l'erradicació final del pecat tant d'aquest món com de l'univers. Acompanya'm amb la teva Bíblia perquè avui descobrirem que l'Apocalipsis ens parla d'un santuari al cel. El tabernacle del desert va ser substituït pel temple de Salomó i aquest pel de Zorobabel, que al seu torn fou rellevat pel temple d'Herodes. L'any 70 es va complir la profecia que va fer Jesús de que no quedaria una pedra sobre una altra pedra del temple esmentat. Tot i que la Bíblia diu que Déu vol habitar entre nosaltres, que som temples vivents, a l'Apocalipsi parla del temple reial, del que el terrenal era només una figura o una il·lustració. L'estudi del significat de les diverses cerimònies del santuari terrenal i l'obra de Crist al santuari reial, el que hi ha al cel, ens donarà una comprensió més fonda del pla de salvació i de l'erradicació completa del mal. Així que anem a estudiar el santuari del cel. D'acord amb l'Apocalipsi, què va veure Joan que hi havia al cel? Anem a llegir-ho, al capítol 11. I el santuari de Déu que hi ha al cel es va obrir,
i es va veure l'arca de l'aliança dins el santuari, mentre esclataven llampecs i retrunys de trons i un fort terratrèmol i una gran pedregada. Hi ha diverses referències més d'aquest temple a l'Apocalipsi i les podem trobar, per exemple, a Apocalipsi 7, al capítol 14, i Joan descriu alguns dels mobles que hi va veure, com ara l'altar, l'arca del pacte, l'encensari. Quin és el gran sacerdot, ministre d'aquest veritable tabernacle? Això ens aclara l'apòstol Pau al llibre d'Hebreus. Aquest ho ha esdevingut amb el jurament d'aquell qui li diu «El Senyor ho ha jurat i no se'n desdirà, tu ets sacerdot per sempre». Per consegüent, Jesús ha esdevingut fiador d'una aliança millor. A més, d'aquells sacerdots n'hi va haver moltíssims, ja que la mort els impedia de perdurar. Aquest, en canvi, com que viu per sempre, té un sacerdoci permanent. El punt central del que hem dit fins ara és que tenim un pontífex tan eminent que s'ha assegut a la dreta del tron de la majestat en el cel, ministre del santuari i del veritable tabernacle, erigit pel Senyor i no pas per cap home. Els sacerdots de l'Antic Testament eren una ombra o il·lustració del sacerdoti que compliria Jesús al santuari celestial. Aquells van ser molts, perquè morien, però Jesús té un sacerdoci permanent. En el Nou Testament, cada creient, com integrant del cos de Crist, és fet sacerdot del Senyor, amb accés directe a Déu mitjançant Jesucrist. L'únic gran sacerdot que tenim al Nou Testament és Jesús. Ara anem a veure com els símbols del santuari eren audiovisuals de la realitat celestial. Hi havia alguna relació entre el santuari de la terra de l'Antic Testament amb els seus serveis i el del cel? Llegim que ens diu el llibre d'Èxode, al capítol 25. I em faran un santuari perquè pugui habitar enmig d'ells, d'acord amb tot el que jo et mostraré. Referent al model del tabernacle i al disseny dels seus atuells, així ho faràs. Para compte de fer-lo d'acord amb el model que se t'ha mostrat a la muntanya. I Hebreus 8 ens diu, els quals donen un culte figurat, una ombra de les realitats celestials, d'acord amb la revelació que va rebre Moisès, quan es disposava a construir el tabernacle i li van dir, mira, fes-ho tots seguint el model que se t'ha mostrat a la muntanya. Així que, tornem amb aquest santuari. A més de l'atri, que era un pati exterior, quants compartiments ens diu l'apòstol que tenia aquell santuari? Llegim-ho a Hebreus 9, i ens diu el següent. S'havia distribuït el tabernacle en un primer compartiment que s'anomenava el lloc sant, on hi havia el canelobre, la taula i els pans de l'ofrena. Darrere la segona cortina hi havia el compartiment del tabernacle anomenat el Santíssim. A l'atri, o pati, hi eren l'altar dels sacrificis, on els holocaustos s'elevaven com a fragància agradable al Senyor, símbol de Crist, que es lliurà per vosaltres com una ofrena i sacrifici a Déu de suau fragància. També hi havia una font per rentar, i l'aigua també representa l'Esperit Sant, i la paraula, i el baptisme. Entrant al lloc sant, a la dreta, hi havia la taula dels pans, amb 12 coques fetes amb flor de farina, representant a Jesús, pa de vida, i el cos espiritual de Crist, la seva església. A mà esquerra hi havia un canelobre d'or que tenia 7 llums, el que cremava contínuament, estava nit i dia encès. Joan va veure el candelabre d'or a la seva visió d'Apocalipsi i les 7 làmperes cremaven davant del tro de Déu, ens diu. I Jesús passejava enmig d'aquests canelobres. Jesús mateix va dir que ell era la llum del món.
Davant del vel, al mateix lloc sant, hi trobem l'altar de l'encens. Allí el sacerdot cremava encens de matí i de tarda, i a l'Apocalipsi Joan va veure un altar d'or davant del tro de Déu al cel, i diu que molt d'encens s'afegia a les oracions dels sants. També ens diu que l'encens són les oracions dels sants. Al lloc santíssim, i passem a la part més respectada d'aquest edifici, hi havia l'arca. A l'Apocalipsi, Joan ens diu que va veure l'arca de Déu al seu santuari, i sobre el propiciatori era visible la presència manifesta de Déu, qui parlava personalment amb Moisès. Joan va veure el Senyor assegut sobre un tron excels. Ara repassem qui entrava amb aquests dos compartiments al santuari terrenal. Llegim-ho a Hebreus 9. Dins d'aquesta distribució, els sacerdots entren contínuament. El primer compartiment del tabernacle per celebrar-hi el culte, però el segon només hi entra el gran sacerdot una vegada a l'any, i no ho pot fer sense dur la sang que ofereix per ell mateix i dels pecadors ignorància del poble. Per tant, només un gran sum sacerdot entrava en aquell lloc santíssim. Quins serveis eren realitzats en aquell santuari terrenal? Veiem 3 referències. La primera a Nombres 28, i ens diu: aquestes són les ofrenes enceses, les que es presentaven a l'altar de l'holocaust, que presentareu al Senyor diàriament, 2 anyells d'un any, sense tara, amb holocaust perpetu. L'un l'oferiràs al matí i l'altre l'oferiràs al capvespre. Què ens diu Levític? Si alguna persona del poble peca involuntàriament contra alguna de les coses prohibides, vulnerant algun dels preceptes del Senyor i així se'n fa culpable, si se li fa conèixer el pecat que ha comès, portarà una ofrena, una cabra d'ofrena, una femella sense tara, per causa de la falta que hagi comès. I Levític 16 segueix dient: en aquest dia fareu expiació per vosaltres per tal de purificar-vos. Sereu purificats de tots els vostres pecats davant el Senyor. Això serà per a vosaltres un estatut perpetu una vegada a l'any, per tal de fer expiació pels fills d'Israel a causa de tots els seus pecats. I es va fer tal com el Senyor li havia manat a Moisès. Una expiació implica una revisió, un judici, una neteja d'actes que estan en desacord amb la llei o amb la normativa establerta. Els serveis al santuari revelen en símbols el gran amor del Senyor i el pla per salvar-nos. Com descriu l'apòstol Pau l'amor que Déu ens té? Llegim-ho a Efesis 3. A fi que pugueu comprendre amb tots els cristians quina és la amplària i la llargària, l'alçada i la profunditat de l'amor de Crist, que sobrepassa tot coneixement, per tal que sigueu plens totalment de la plenitud de Déu. Se'ns parla de l'amplària, de la llargària, de l'alçada, de la profunditat de l'amor de Déu. Molts de nosaltres creiem saber alguna cosa del que és l'amor de Déu, però en el futur reconeixerem que hem comprès molt poc. Sabeu, Colom va descobrir Amèrica, però sabia ell dels seus grans llacs, dels seus enormes rius, dels seus interminables boscos? Coneixia ell la vall del Mississippi o les catarates de l'Iguassú? Ell va morir sense conèixer gaire del que havia descobert. Així nosaltres, molts de nosaltres, hem descobert alguna cosa de l'amor de Déu, però també hi ha alçades i profunditats i amplades que no coneixem. Aquest amor és un oceà immens i cal submergir-s'hi perquè coneguem alguna cosa més d'ell. Hi ha 6 passos fonamentals de la salvació que apareixen amb claretat amb la simbologia del santuari. A la porta de l'atri cal reconèixer la necessitat
de la salvació. A l'altar dels holocaustos ens és imputada la justícia de Crist, que és l'anell de Déu immolat per nosaltres. A la pila de l'aigua se'ns imparteix la neteja de la justícia de Crist en el procés de la santificació. A l'altar de l'encens, Jesús viu per intercedir per sempre per nosaltres. El candelabrador, que és l'Espírit Sant, testifica a favor de l'Església per mitjà de Crist. A l'arca del pacte es troben la justícia i la misericòrdia de Crist. Llavors, aquí representen tots els sacrificis de l'Antic Testament. Llegim-ho als Hebreus. Tot això és una imatge que simbolitza el temps present, segons la qual s'ofereixen dons i víctimes que són capaços de canviar per a bé la consciència d'aquell qui tributa aquest culte. Amb molta més raó, la sang de Crist, que en virtut del seu esperit etern s'oferia a si mateix a Déu com a víctima sense defecte, purificarà la nostra consciència d'obres mortes a fi que puguem donar culte a Déu. A Joan, capítol 1, verset 19, ens diu: l'endemà Joan va veure Jesús que se li acostava i digué: mireu, l'anyell de Déu que treu el pecat del món. I l'Apocalipsi, al capítol 1, ens diu: i de part de Jesucrist, el testimoniatge fidedigne, el primer retornat de la mort i el sobirà dels reis de la terra, el qui ens estima i amb la seva sang ens ha alliberat dels nostres pecats. Per tant, el sistema de sacrificis de l'Antic Testament feia palès al poble el caràcter terrible del pecat i Jesucrist com l'únic que ens pot treure la culpa. Els sacrificis múltiples no eren eficaços per si mateixos, ja que el pecat és una ofensa moral. Només la sang de Crist, il·lustrada per la d'aquells sacrificis, pot expiar els pecats de la humanitat. El santuari ens il·lustra quina és l'obra mitjanxera de Crist. Com va ser il·lustrada el santuari de l'Antic Testament, l'obra mitjancera de Crist? Seguim amb el que ens diu l'apòstol Pau. El punt central del que hem dit fins ara és que tenim un pontífex tan eminent que s'ha assegut a la dreta del tro de la majestat en el cel i és ministre del santuari i del veritable tabernacle erigit pel Senyor i no pas per cap home. Els sacerdots terrenals donen una ombra de les realitats celestials d'acord amb la revelació que va rebre Moisès quan es disposava a construir el tabernacle. El que li van dir: mira, fes-ho tot seguint el model que se t'ha mostrat a la muntanya. I d'aquí que a ell li hagi correspost un ministeri més excels, perquè és missatger d'una aliança molt millor, fonamentada sobre promeses de més valor. Jesús és l'únic i suficient mitjancer entre Déu i els homes. Un missatger intercedeix davant de les dues parts. Intercedeix per nosaltres davant Déu, oferint els mèrits de la seva sang i implorant el perdó dels nostres pecats dels quals ens penedim en acceptar Jesús. I dos, també intercedeix de part de Déu davant la nostra consciència, per tal que siguem convertits i que visquem dins de l'ètica cristiana guardant els seus manaments. Anem a la pregunta 10 del tema d'avui. Havent-se donat a si mateix pel pecat, on prossegueix ara Crist la seva mediació per nosaltres? Ho veiem al llibre d'Hebreus, que és l'apòstol Pau el que segueix explicant-ho. Calia, doncs, que els símbols de les realitats del cel es purifiquessin d'aquesta manera, mentre que les realitats celestials mateixes ho havien de ser amb sacrificis més excelsos que no aquells. I així, el Crist no va entrar en un santuari de construcció humana, figura del veritable, sinó al mateix cel, a fi de presentar-se ara davant Déu a favor nostre. Llegim ara Hebreus 7. Ens diu el verset 25, d'on se segueix
que també pot salvar definitivament tots els qui per mitjà d'ell s'acosten a Déu, ja que viu intercedint sempre a favor d'ells. Mai és massa d'hora, ell sempre està despert. Mai és massa tard, ell sempre vetlla. Déu t'estima, i t'ho estima abans de que tu o de que jo l'estiméssim amb ell. Quin missatge anunciarà la conclusió de l'obra mitjancera de Crist? Mirem-ho a Apocalipsis 14. Vaig veure també un altre àngel que volava pel mig del cel, portant una bona nova eterna per a proclamar-la als pobladors de la terra, a tota nació, raça, llengua i poble, i cridava amb veu potent: venereu Déu i rendiu-li honors, perquè ha arribat l'hora del seu judici. I adoreu el qui ha fet el cel, la terra, el mar i les deus de les aigües. Un altre àngel va sortir del santuari cridant amb veu potent el qui estava assegut sobre el núvol: Fes anar la teva falç i sega, ja que ha arribat l'hora de segar. La collita de la terra ja és a punt. I el que estava assegut sobre el núvol va passar la seva falç per la terra i la terra va quedar segada. I del santuari va sortir un altre àngel que duia també un falçó esmolat. I de l'altar va sortir un altre àngel, el qui dominava el foc, i va cridar amb veu potent el qui tenia el falçó esmolat: Fes anar el falçó esmolat i verem els gotims del cep de la terra, que els seus raïms ja han madurat. I l'àngel va passar el falçó per la terra, va baramar el cep de la terra i abocar els raïms al gran cub de la indignació de Déu. El cub fou trepitjat fora de la ciutat, i del cub va sortir tanta sang que arribava fins a les brides dels cavalls en un radi de 1.600 estadis. 3 passos de judici apareixen aquí. Durant la mediació de Jesús, el nostre advocat, quan ell intercedeix mentre s'investiga la conducta dels creients. Un altre pas és quan es tanca la porta de la gràcia i el Senyor ve a segar les meses de la terra al seu poble redimit. I el tercer apareix en els següents versets, quan els raïms són dipositats al cub de la ira de Déu. Què passarà amb la destrucció dels impius? Quan arribarà l'hora del judici? Això ho estudiarem en l'anàlisi de la purificació del santuari en els propers temes. Però ara us vaig a fer un resum. Mireu, Jesús està al lloc sant fent una intervenció. És el judici investigador. Quan acaba aquest judici investigador, llavors Jesús baixa del cel i els morts en Crist ressusciten. Se'n van al cel. Hi ha una comprovació de que la justícia divina és correcta. Després baixa Jesús amb tots els fidels una altra vegada a la terra. Ressusciten els morts infidels, que és la segona resurrecció a la que feia esment Jesús. Llavors el pecat es deposita sobre Satanàs, com es feia amb el boc a l'Antic Testament. S'elimina el pecat, s'elimina Satanàs, s'eliminen els infidels, s'elimina tot classe de mal i a partir d'aquell moment l'eternitat sense pecat. Avui hem repassat un tema dens i profund. Deixem-ho aquí per anar-ho meditant. Mentrestant, vull fer-te una reflexió personal. Et convido a que facis teva aquesta pregària. Senyor Jesús, t'accepto com el meu únic mitjancer. Et prego que intercedeixis per mi davant del Pare i que el teu esperit no es cansi de parlar al meu cor per inculcar-me l'amor a la teva llei. Et deixo el qüestionari, com tots els dies, i el proper dia veurem les respostes correctes. Si vols tindre tot el que hem parlat aquí i el qüestionari i una ampliació dels temes, pots fer-ho amb aquesta adreça. El proper dia descobrirem que l'hora del judici de Déu ha arribat.
Avui hem parlat d'un judici. Quan serà aquest judici? No t'ho perdis. T'espero. Soc en Jordi Abad i ha estat un plaer per mi que ens poguéssim acompanyar junts en aquesta oportunitat.